Hola, molt bona vesprada. Dilluns 30 de març, estem a punt d'acabar el mes, ho farem demà, i venim del cap de setmana. Suposem que ha estat un cap de setmana tranquil i esperem que hagin respectat totes i tots, vostès, hagin respectat allò de jo em quede a casa. Però vaig a per davant els agraïments i el reconeixement a tots aquests professionals que treballen en sectors amb activitats considerades essencials després de l'última normativa real decret del Govern Central. Esos professionals que continuen treballant. Entrem en matèria. Avui tenim un contingut variat. Parlarem amb aquest dolçainer, Vicent Barber. Recorden que cada dia fa sonar la seva dolçaina per al goig de tot el seu veïnat del carrer Ciutat Laval de Gandia. També anirem a Londres per a parlar amb un grauer, Edu García, que està allí, per veure com ho porta, com li ha afectat en l'àmbit personal, professional i la relació amb la família. Però anem a començar des de l'àmbit sanitari, polític-sanitari, perquè anem a veure, escoltar l'entrevista que el nostre company Enrique Bodia ha realitzat a la regidora de Sanitat i Polítiques Saludables de l'Ajuntament de Gandia, Liduvina Gil. Ahí està. I en aquest espai del magazín, com no, i atenent també a la crisi sanitària del Covid-19, és precís entrevistar. A l'altre costat tenim a la responsable de Sanitat de Gandia, de l'Ajuntament de Gandia, Liduvina Gil, a la que ja saludem. Liduvina, bona vesprada. Bona vesprada. Liduvina, estem parlant que, evidentment, en aquesta crisi sanitària, el centre que d'alguna manera està gestionant aquesta qüestió és l'Hospital de Gandia. Dades actualitzades de com està el número de casos, com està seguint la cosa, Liduvina? Molt bé, doncs a dades d'ahir per la nit, no? Estem parlant que teníem 40 persones, el que és l'hospital, 11 en la UCI i en total 82. En l'hospital i la gent que està en casa, que sabeu, tenim 82. Pot ser que doncs, avui tinguem una pujadeta perquè cap de setmana no se reben analítiques i per tant, a lo millor esta nit, per aquests 82 podem passar a tindre uns quants més, per això. Però bueno, estem mantinguem-nos en unes xifres prou baixes per a lo que és en altres comarques o en altres llocs. Liduvina, parlem també de qüestions més positives. Estan produint-se també, entenc, altes per part de l'Hospital de Gandia i també parlem de l'altre costat, el número de defuncions fins al moment. Bueno, el número de defuncions, sabeu, només hem tingut dues persones. De moment, les altes no tenim facilitades. Sí que teníem, que estàvem en quasi 162, el que seria negatius, de casos que han donat, però les altes encara no tenim la xifra. Sabeu que, sobretot en el tema d'UCI, costa molt d'eixir. Estan parlant que la mitja d'una persona en l'UCI són uns 30 dies, con lo qual, mateix això, és molt difícil de que ens puguin anar donant altes. I sobretot un altre tema és que només arriben els resultats, doncs molta gent es dona d'alta. O sigui, l'altre dia sí que em van comunicar doncs dos o tres altes que una vegada havia vingut el resultat, era negatiu, havien tingut les altes. Però encara no les tinguem a fecha d'avui actualitzades, no tenim les altes. Sí que ho ha comentat, Liduvina, aquesta qüestió positiva també en la comparativa de la nostra comarca respecte a altres, que està seguint la incidència de la Covid-19 molt menor, no? Efectivament. Realment és que, sabeu, com no tenim xifres, perquè la conselleria està donant les xifres a nivell provincial, però encara, una informació que encara que no siga quantitativa, sí que és veritat que no han tingut l'explosió de casos que han tingut en altres comarques. I en aquesta línia han treballat molt des de l'hospital perquè sí que s'han anat fent molts ingressos, però han tingut que fer més feina, però al final han sigut negatius, con lo qual el nombre de casos ha sigut menor. O sigui, aquesta feina que està fent de més l'hospital, o sigui, que estan fent un esforç atenent i revisant casos, està fent que tinguem una incidència menor que altres comarques. Liduvina, sí que entenc que el patró segueix el mateix patró que altres llocs on està present la Covid-19. Estem parlant de, sobretot, afectats gent major i que ja tinguin diverses patologies prèvies. No, sí, estem en esta, en gent major a partir de 65 anys, però també tenim una patologia, sabeu, de 45 a 65 anys. O sigui, tenim allà també, en aquest àmbit, també hi ha un nombre important de persones que estan patint-lo. I si la gent major, doncs, que ho sabeu, per el tema de, doncs, que sofreixen altres tipus de patologies i és més fàcil que puguin agafar aquest virus.
Lluvina, respecte a la qüestió de material de prevenció, mascaretes i altre tipus de material, guants i de més, a nivell local estem tenint suficient material en aquest sentit? La conselleria ha bastit a l'hospital de suficient material on hi ha una escassesa com sol ser habitual en altres comunitats, per exemple, en el cas de Madrid? Bueno, pues que lo comentabas al principio, el hospital, pues quan va iniciar, pues en el seu material que tenien era suficient. Després, una vegada se va iniciar tot el tema, ja un poquet més greu, del tema del Covid, però doncs, què ha passat? Pues que sí que han estat en uns moments molt difícils que hem pogut suplir des de l'Ajuntament de Gandia, hem pogut suplir, gràcies, com sabeu, a sponsors, estem suplint gràcies a la col·laboració ciutadana, sabeu que tenim gent des que estan fent manguitos, de llençols de les nostres iaies, tenim persones que estan fent ara, avui comencem a fer delantals en bolses, tal, i estem, en aquest cas, en el sponsor de la ciutat de Gandia, com moltes empreses que estan comprant material conforme va arribant. Nosaltres es demanem, en aquest cas, que es posem en contacte directament amb els proveïdors i ells faciliten aquest material a l'Ajuntament. Jo crec que això ha sigut una gran ajuda perquè en cap moment, o sigui, que l'Ajuntament, que l'hospital hagi tingut tots els materials necessaris tal conforme arriben al mercat, perquè sabeu que és una situació de búsqueda. No, en aquest moment pues, estem darrere de lo que són els EPIs, que són les bates que porten de protecció. Estem buscant la bata de protecció de més nivell, para que és la que va a quiròfans i la que va a la UCI, i després també l'altre tipus de bata de normal que es fica en un delantal i la desechable. Pues, en mascaretes avui, com he comentat, hi ha una empresa que avui pues, va donar 340 mascarilles i 1.000 bates de les d'usar i tirar. I després també ja dic, tota aquesta col·laboració ciutadana que hem d'agrair en tots els sentits, des de que també fer de lo afectat o el que són les pantalles que estan fent, si també estan fent persones a nivell personal i a nivell també pues, que s'han unit com si fossin jogotetes cooperatives en cada un a casa i estem suplint aquest material que en un moment haurà pogut ser una fallida per a l'hospital, però en aquests moments pues, està aguantant bé i cada vegada que té una necessitat, pues, ara també he d'agrair pues, que ens han donat també, pues, volien crema per a la cara i per a les mans de les infermeres, dels metges, que de tant de guant i de tanta crema pues, són les farmàcies les que han donat, en exclusiva una de les farmàcies ha donat esta, 5 quilos de crema per als metges i per a les, i per a les infermeres per a la irritació que tenen de les mans i de la cara. Respecte a la pressió assistencial, sobretot en la UCI, encara queden pues això, llits lliures per a possibles malalts, possibles afectats? Sí, la nostra UCI, com sabeu, té 13 unitats. Estem en 11 unitats, però s'han adequat dos UCIs més, o sigui, dos dels quiròfans s'han adequat com a UCI. Estem parlant de dues sales més de 10, per a 10 persones més. O sigui, que tenim, encara en aquest moment tindrien 22 places perfectament. De tota manera, conforme van donant-se altes, pues, tenim espai, però sí que en aquest moment sí que tenim espai suficient i també pues, l'hospital està mirant espais mateix per a poder-los adequar. En una setmana ho tindríem listo en cas de que vinguera una pujada molt, molt inesperada, que no poguérem assumir en els recursos del centre. Lluïna, respecte a lo que són sanitaris infectats, com s'ha produït en altres hospitals, en el cas de l'Hospital de Gandia, també ha sigut el cas? Bueno, en aquests moments, a l'hora d'avui, ara no tinc les dades, però sí que, com sabeu, la setmana passada pues sí que vaig dir en premsa que érem l'únic hospital que no tenien casos, però bueno, és cert que estan tot el dia estan en aquest tipus de persones que pateixen el virus i, per tant, pot ser que en qualsevol moment puguem tindre un cas. Però bueno, podem estar contents que fins ara, pues, a les últimes notícies que havíem tingut, pues, no en teníem. Ara, aquesta setmana, ens passaran ja la informació, suposi, i ja ens donaran xifres. Però dintre de el que està passant en altres hospitals, jo crec que s'ha fet un gran treball per part de aquest cas de la gerència, per part també de lo que són els metges i les infermeres, de tindre totes les precaucions i tots els protocols molt ben estipulats. Com sabeu, una persona des que arriba a l'hospital pues, se separa segons el tipus de patologia que tinga i això ha fet que se pugui evitar moltíssima contaminació bueno, o moltíssim contagi. Vaja. Lluïna, a nivell local, la famosa corba del coronavirus, s'està fent, establint una sèrie de previsions, tenen dades al respecte, estan fent un seguiment exacte de com està l'actualitat així, en la nostra comarca?
Doncs sí, bueno, ara en aquest moment pues, esperàvem un repunt, com sabeu, i sí que esperem un repunt que pot sortir aquesta setmana, però que pararíem un repunt per l'arribada, sabeu, de les persones de Madrid. Són ja més de 10 dies, con lo qual sí que s'espera aquest repunt en esta setmana i bueno, que a partir d'aquest repunt pues, ja hauríem que començar a baixar una miqueta. Però sí que en aquests moments sí que podem contar que tindrem un repunt i després ja a partir d'aquesta curva de pujadeta esperem que ja comenci a baixar. Com bé sap, Liduvina, la conselleria tenia previsió, té previsió de realitzar importants inversions en la nostra ciutat, sobretot al respecte d'aquest nou centre integral de l'Arròs de Corella, després de tota aquesta situació, aquesta crisi sanitària que evidentment està portant a que tots els recursos que té la conselleria estiguin destinant-se a aquest tipus de qüestions, puga perillar la realització d'aquest projecte? Bé, jo penso que perillar no, però sí que retrasar-lo. Com sabeu, el dia 3 d'abril s'acabava el plaç per a que poguessin presentar-se les empreses. Què ha passat? Com sabeu, tot el tipus de licitacions s'han paralitzat, con lo qual ara quan se normalitzi la situació se tindrà que donar un altre plaç per a presentar-se les empreses. Per tant, en si sí que ja va tindre un retras perquè, claro, quan donen un mes més, esperem que puguem sortir d'aquesta crisi el més aviat possible, però per poc que donen un mes i pico perquè es puguin presentar les empreses, sí que posem un retras. Jo crec que en el tema de construir-lo no crec que tinga problema, està aprovat per el Consell, està en el seu pressupost, però en la situació que n'hi ha també seria comprensible que a lo millor sí que portarà un retras d'uns mesos més, perquè primer hem de pensar que són les persones que tinguin necessitats. Quan acabi tota la part diguem, sanitària d'aquesta crisi, pues es començarà la part personal de les persones que no tenen treball, que no n'hi ha empleo, que necessiten menjar. I bueno, possiblement, pues, a vegades, pues, si és necessari, pues, hauran que derivar-se partides i pues, no podem confirmar realment que a lo millor sí que porta un retras, però fer-se, sí, de poder la confiança que la consellera va dir que sí que es faríem, el que passa que podem contar que sí que va tindre un retard. Liduvina Gil, regidora de Sanitat, gràcies i sobretot molta sort, força en aquest treball que estan duent a terme per a la nostra ciutat. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Anem a conèixer ara un veí del Grau, un grauer de tota la vida, que es troba vivint a Londres. Està allí des de l'any 2016, va tornar, però donada la situació laboral, pues va tornar a Londres a buscar-se la vida i allí continua. La seva família està així, a Gandia. I volem parlar amb ell en videoconferència. Edu García, bona vesprada. Bona vesprada, com esteu? Molt bé, estem així pues, treballant el mínim possible per a complir aquesta norma del confinament a casa, queda't a casa. Allà a Londres, Edu, actualment tu estàs a casa, no? Sí, jo porto una setmana ja abans de que el president encara en casa, para, si estem en casa, perquè pareix que estem més conscienciats, la gent de fora, que és d'ací. Tu treballes en el sector de la conducció, sí, vas començar en una empresa de manteniment, però ara treballes en el teu cotxe com a taxi particular. Suposa que abans de començar aquest confinament ja anava notant-se, perquè quan així el cap de setmana del 13, passat dia 13, ja es va decretar l'estat d'alarma amb aquest confinament domiciliari, ahir a Londres encara es vivia amb normalitat. No, així es vivia en total normalitat, o sigui, la gent no era conscient, la gent es juntava de fes torro i era algo impressionant. Nosaltres que som de fora, és el que volia dir-te, Daniel, sí, teníem més por, no?, perquè estàs veient, per exemple, jo que sóc espanyol, estic veient el que passa en Espanya, dius, sí, pareix que tenien la sensació d'esta gent de que no tenia que vindre així aquest problema. Ese és el problema, o sigui, que tu vivies un poquet ja de por i ells vivien com si no passava res. Ese és el gran problema que han tingut així. Però tard, però al final s'ha reaccionat tard. I ara confinament en casa, no? I això t'haurà afectat al treball directament. No, mos ha afectat totalment perquè mos han deixat parats del tot i, bueno, a vos mateix, la meva feina és una feina que és, diguem, un autònomo, però clar, tu tens que decidir si vols jugar-te-la o no vols jugar-te-la. Clar. No sé si tenim algun problema... No està per jugar-se la situació. Sí. Donar compte. Ara, sí, ara sí. S'ha donat compte. Clar, i vius però vius al un principi poquet, digues.
tu quan ves el que passava sí, en Espanya, que ja estaven pues, els primers contagis, quan hi havia aquesta normalitat, tu continuaves anant a treballar, suposo que sí, amb molta por. Sí. No, jo anava a treballar perquè a vos si m'entens, també així no pots... És molt difícil quedar-se en casa un dia, la situació econòmica així tot val molt. Entonces te la xuaves, clar, anaves a... jo anava un poc de cuidado, inclús portava en el cotxe aquest líquid per les mans i tal, però vulgues o no vulgues, te n'anaves acollonat i tornaves acollonat a casa perquè t'acollonaves, perquè saps lo groc que està seguint això i les notícies de fora no eren bones. Sí que vivies en por, Daniel, en molta por, molta por. Mm-hmm. I ara suposo que incertesa també absoluta, no? No sabreu el que va passar... Mira, Daniel, lo que está pasando así es una cosa. El presidente así ha anunciado ayudas para alquileres, para trabajadores, para todo lo que tú digas. Pero resulta que, vaig a dirte, los extranjeros, la gente que no son de así, nos han quedado un poquet fuera del poal ese. Tenim por porque no sabemos a qué agarrarnos. El don era una ayuda que puedes demanarla, pero son 90 euros a la semana. Cuando así una habitación, Daniel, puede costarte. Yo vi que en Wimbledon una habitación va a 700 lliures al mes. Una habitación. O sea, es una cantidad de diners molt gran. Entonces la gent està collonant-se. O sea, sobretot la gent de fora està té por, no saben què fer, no volen anar a casa, tenen por d'anar. És una situació molt estressant, Daniel, molt fotuda. Edu, el planteig és, quan acabi tot això, el planteig és tornar a casa o no? Mira, Daniel, jo vaig arribar, si vaig a dir-te la veritat, jo fa qüestió de 2 setmanes vaig pensar d'anar-me'n a casa. Però pensant les coses, clar, dic, bueno, si quan vaig a, jo no puc estar en el meu fill, perquè no, o sigui, tens que guardar. I si, estic plantejant-me, mira, Daniel, estic plantejant-me tornar a casa. Clar que vull tornar a casa, jo adoro la meva terra i la meva gent, però, Daniel, la situació d'un home de la meva edat no és per tornar a casa de moment. I si tot passa, Déu vulga que passe, pues seguiré així fins que... Sí. En fi, l'economia és així, Daniel, i tu ho saps. És així. Perquè, Edu, tu tens així a la teua filla d'11 anys, al teu fill de 14. Uh-huh. Suposa que viure aquesta situació en tants quilòmetres per enmig, Edu... És molt dur. És molt dura, Daniel, perquè sents coses de Gandia, no pares d'intentar comunicar. Comuniquen ells per WhatsApp i es veig, però és molt fotut no poder estar al costat d'ells, jo què sé. A mi em lleva la son, jo passe nits que no dorm. Jo a les 4 del matí a vegades estic a la finestra fumant un cigarro perquè estàs agobiat de que estàs impotent, m'entens? Estàs molt junt i impotent, Daniel. El que més vol, ho tens molt junt i veus el que està passant allí i el que em fa por és el que se mos ve així. O sigui, Daniel, se t'ajunta tot, tot s'ajunta, tot. Tot. Veiem que són moments perquè tu, no sé, tu vius en algun company, amistat, compartixes piso, almenys aquest ambient en casa. Sí, sí, vivim. Així la majoria de gent, el 90% de fora, vivim en pisos compartits. Sí. Vius en pisos compartits, cada un té la seva habitació perquè no pots permetre-te el lujo d'agarrar una casa. Val moltíssims diners. I l'ambient és, pues... Tot el món està, perquè la majoria que vivim en pisos compartits som estrangers, tota la gent està molt preocupada, tot el món està estressat, desconfiem ja uns d'altres, no sé si m'entens, mantenir les distàncies perquè estem un poquet acollonats, o sigui, preferixes estar, no hi ses a vegades ni a la cuina, o sigui, preferixes agarrar pim-pam i te'n vas al teu quarto a mitjar i a sentir notícies i a esperar a que passi un dia darrere l'altre. I també et dic una cosa, tenim molt poca informació, i ara vaig a dir-te per part de lo que és l'embajada espanyola, sí? Però ninguna. O sigui, ens informen més, ens arriben més notificacions de lo que són els inglesos que notificacions de l'embajada espanyola. I això és duret. Això jo no ho acabo d'entendre, Daniel. Sí. No ho acabo d'entendre. Jo crec que quan passe tota aquesta situació d'estat d'alarma, tots, responsables polítics sobretot, hauran de traure conclusions i fer una autoanàlisi i autocrítica per veure com s'ha gestionat aquesta situació. Edu, per cert, com li diuen als teus fills? Aitana, la menuda, que és el més bonic del món, i el meu Edu, el campeón. Eduardo i Aitana. Aitana i Eduardo. Suposem que estaran més que satisfets i contents. En veure com son pare es trau les castanyes del foc per ajudar-los a ells. Espere, perquè estic així per ells, perquè si no jo agarrava els trastos demà i em buscava la vida en Gandia. Tu saps que per fer-te un bocadillo no tens que llaurar molt, però tinc dos nanos darrere que estan en èpoques d'estudiar i tens que ajudar-los. Així no és. Edu García, en nom de tot l'equip de Telesafor, del Grupo Radio Gandia, una forta, fortíssima abraçada, ànims i sobretot a cuidar-se.
Daniel, moltíssimes gràcies i volia dir-vos una cosa a tota Gandia. Cuideu-se molt i, en fi, i força. I un missatge als graueros, que s'estime molt i estira molt de menys. Val, amic? Mm-hmm. Ese gran poble, que és el grau de Gandia. Sí, senyor. Gràcies. Adéu. Gràcies, Daniel. Adéu. Cuideu-se molt. I estem arribant a la recta final del magazín, el primer magazín d'esta setmana. I ens agrada posar el punt i final amb un bon sabor de boca. I anem a fer-ho amb música. Divendres passat, si ens acompanyen cada dia, ja varen escoltar i veure el jove de Gandia que és al balcó de sa casa, a Ciutat Laval, i fa sonar la dolçaina. I la veritat és que tot el veïnat disfruta bona cosa. I teníem pendent parlant amb ell. Vicent Barber, bona vesprada. Bona vesprada. Escolta, tenien ganes de conèixer-te, de parlar amb tu, perquè la música teua ja la coneixem. Tu ixes al balcó cada dia per a fer sonar la dolçaina. Com va sorgir aquesta idea? Des de quan? Pues va sorgir el primer cap de setmana de la quarantena i la veritat que estava a casa i anava a fer-me una cerveseta i feia bon dia i dic, per què no eixir al balcó? I al mateix temps vaig pensar, la veritat que igual els veïns agraeixen estos dies així un poc més tristos, un poc sí. De música, però tampoc sabia com anaven a reaccionar. I vaig decidir treure la dolçaina i veure què passava. I vaig començar a tocar i de seguida els veïns van eixir als seus balcons i la resposta va ser magnífica. I des d'entonces que vam estar parlant i em van dir demà torna i així porto ja des d'eixe dia tots els dies eixint al balcó. Des de quan toques la dolçaina? Perquè tu quants anys tens, Vicent? Jo tinc 27 anys. I des de quan la dolçaina i com el vaig iniciar en este instrument? Pues la tocaré des dels 15-16 anys, no estic segur, la veritat. I vaig començar un poc per diversos motius, però els principals motius van ser que escoltava música, molta música en valencià i els grups d'entonces gran part portaven dolçaina als seus grups. I també perquè mon pare estava anant a classes de dolçaina, entonces la tenia molt a la mà. I sí. Vaig començar a agafar-la i em va agradar molt. Mm. I clar, els veïns i veïnes, per el que veiem en el... perquè estem seguint-ho, perquè a més, l'Idovina Gil, la regidora de l'Ajuntament de Gandia, és veïna teua d'enfront i no se'n perd una actuació teua i la compartís en directe i veiem que veïns i veïnes de tot el carrer estan encantats. Ese comboi, suposo que tu te l'esperaves, esa reacció? Pues la veritat que no sabia què esperar-me el primer dia i quan vaig veure la reacció de la gent em va alegrar molt i el que tampoc m'esperava és que després de més de 10 dies eixint al balcó, la gent espera aquest moment per eixir i tindre un ratet de desconnexió i ambient. Sí. Com dèiem, escolta, hem vist vídeos, segurament, durant aquests dies que estem fent este test de magazín especial coronavirus, per dir-ho, d'anomenar-ho d'alguna manera, ens agrada fer-nos ressò d'aquestes iniciatives agradables i anirem escoltant i posant més vídeos teus perquè cada dia, la veritat és que la productivitat és al 100%. Però, Vicent, volem que ens toques, perquè la dolçaina el vam dir, que la tingueres propet en este moment de l'entrevista. La tens ahí la dolçaina, no? La tinc quasi propet. A veure, mostra aquest gran instrument. Perfecte, escolta, perquè volem escoltar-te un poquet en directe, no sé. El vam dir que el prepararés dues peces. Per quina vols començar? Pues, si vols, toquem primer un poquet de música tradicional amb sí. Diferents cançonetes. I després perfecte. Ja passa algo... Pues diferent. Endavant, Vicent. Thank you.
Fantàstic. Com dirien ara els teus veïns, bravo, Vicent, perquè la veritat és que quan acabes, la gent jo crec que si està sentada al balcó, s'alça, i ara el tenim així en directe. La dolçaina, la música, podríem dir que és la teva passió. Tu eres de Gandia. Tu treballes de pintor, veritat? Sí, en realitat sóc de Castelló de Rugat. Ah, de Castelló de Rugat. Vius a Gandia i eres pintor. Ah, fins Gandia. Eres pintor, dic, no sé si la faena, com t'ha afectat tot això a la teua faena, al dia a dia? Pues m'ha afectat de manera... Realment no m'ha afectat molt, perquè a dia d'avui encara continuem treballant. Perquè conforme està la cosa no sabem cert hasta quin dia podrem treballar. És de veres que els puestos on podem treballar estan limitats, però bueno, mentre puguem anar fent, pues ara ni seguirem treballant. I tu estàs en alguna colla, en algun grup, formes part d'alguna associació, d'alguna entitat? Sí, formo part de la colla de percussió, metall i dolçaina Raval Josà, d'Albaida. Mm-hmm. Des de que vaig començar pràcticament a tocar la dolçaina, que estic vinculat a aquest grup i molt content dels meus companys i un ambient molt agradable. Escolta, Vicent, tens alguna hora concreta per a aquestes actuacions en el balcó? Entres un poquet abans de les 8, a mitja... Tens hores concretes? De normal, sobre les 7 i mitja, més o menys, sol preparar-me i així. Ah. Escolta, en una de les últimes actuacions, jo el vas veure que t'acomiadaves del teu veïnat, et deies, bueno, que demà tenim sessió de gimnàsia, és a dir, que fem de tot. Sí, sí. En base al fet d'eixir al balcó a tocar i tot això, la veritat que s'ha creat un vincul veïnal molt agradable, perquè molta gent que no ens coneixíem, ara ens coneguem i ens tratem com si... com, realment està creant-se una amistat. I es va proposar un dia fer gimnàsia, antes d'eixir al balcó a tocar, fer un ratet de gimnàsia al balcó. I la veritat que ho vam fer uns quants dies i... està guai, també. La veritat és que, Vicent, dona gust, no? Tot aquest tipus d'experiències que tu ara estàs experimentant en aquesta situació de confinament domiciliari. És un plaer, no? Dona gust veure aquest entorn dels veïns, perquè tu eres conscient que molta gent deixa els balcons o bé per a cantar, bé per a tocar algun instrument, que sona la música, inclús DJs directament que es munten sessions en el balcó. Dona gust, no?, per aquest tipus d'iniciatives, de la qual tu formes part. La veritat que, per al meu pensar, sí que dona gust. Més que res perquè és una manera de... I això em vaig donar jo compte, a base de lo deixar al balcó, és una manera d'ajudar a gent, indirectament, a desconnectar un poc, perquè en base a tot això vaig rebre molts missatges d'amics, coneguts, el que comentaves tu de que l'Idovina ho compartia, molta gent que no coneixia també m'escrivia. Sí. I la majoria dels missatges eren de gràcies, que guai, que xulo, moltes coses diferents. Però al tercer quart dia em va plegar un missatge d'una veïna de Gandia que em va xocar molt i em va fer plantejar-me certes coses en les que em deia que mil gràcies, que estava tots els dies seguint els vídeos des de l'Idovina. Sí. I que ella tenia depressió i trastorns alimentaris i que gràcies a lo que jo estava fent, pues, l'ajudava a desconnectar, i aquest ratet l'ajudava a desconnectar i tot el dia esperava en ànsia que fos aquest moment per a poder desconnectar. Sí. I va ser quan realment em vaig donar compte que estem vivint una situació difícil, però n'hi ha persones que realment necessiten ajuda d'aquest tipus per a poder desconnectar perquè tenen problemes més greus dels que ens poden pensar. I tant. Encara no hem dit, sigues tu el que diga el nom del teu perfil en Facebook per a que a partir d'ara se sumen tots. Quin és? Pues en Facebook el meu nom és Vicent Barber Nadal. Vicent Barber Nadal. Escolta, una cosa, ja per la part més personal. Has dit que eres de Castelló de Rugat, veritat? Sí. Jo no sé, familiars, aquesta relació com es du des de casa i si només a la feina. Com tens aquestes relacions familiars? Pues la veritat que dins del mal bé, perquè estem tots els dies en contacte i... podem anar, gràcies a les tecnologies d'avui en dia, podem veure's i mantindre una relació estranya, però poder veure's. Sí, esperem que pronte passi tot això. Vicent, hem d'anar ja finalitzant i tens una segona peça preparada.
una segona actuació per a nosaltres. Anem a aprofitar. Exacte. Quan vulguis, tornes a agafar la dolçaina i... Una cançó de Disney. El escenari és tuyo. Anem a veure. Fantàstic, Vicent, quina meravella. La veritat és que els teus veïns tenen sort de tindre com a membre d'aquest carrer Ciutat Laval, en Gandia, i que cada dia estigues ahí aportant aquest granet de sorra des de la teva balconada, que és aquest escenari on sona aquest so fantàstic de la dolçaina en les teves mans. I la veritat és que t'agraïm que ho hagis portat així al Test de Magazine a Telesafor. I anem a recordar Vicent Barber Nadal. És el nom del perfil en Facebook on estàs tu retransmitint en directe aquest espectacle musical. Vicent, moltíssimes gràcies per estar així amb nosaltres, per aportar aquesta part musical teua en aquest temps d'incertesa i de preocupació. Moltes gràcies. A vosaltres. Ha sigut un plaer. Que vagi molt bé. Una abraçada. Igualment. Que vagi bé. Ahí estava Vicent Barber, com diríem, és un crac. La veritat és que continua aixint al balcó per a fer disfrutar a tot el seu veïnat. Per cert, que Vicent Barber també toca en percussió en la Unió Musical Benicadell, també forma part de la banda del seu poble i dona classes de dolçaina a l'Escola de Joventuts Musicals de la Vall d'Albaida. Posem el punt de seguit. Una qüestió. S'imaginen vostès poder juntar a Jaume Costa, futbolista del València Club de Futbol, a Carlos Tarque, que és cantant de M-Clan, a Pablo Andújar, tenista, a Cristina Gutiérrez, que és pilot del Dakar, a Toni Cucurella, enginyer de la Fórmula E, a Manuel Alonso, el nostre xef estrella Michelin, a Víctor Cucar, fotògraf internacional, Telmo Gadea, president de la Federació de Falles de Gandia, en una acció solidària amb la qual es pretén protegir vides. Doncs bé, això ho ha fet molt autos i és que anem a veure el vídeo en el qual m'emprenen un projecte solidari en el qual està realitzant una important donació econòmica per aconseguir un tractament vitamínic que reforça el sistema immunitari i a més reduís el que estiguem cansats, la fatiga dels nostres sanitaris i cossos de seguretat, a més d'altres materials de protecció. Vostès també poden participar en esta campanya solidària de Mollautos. Hola a todos, soy Jaume Costa y en estos momentos tan duros os animo a que protejamos a nuestros héroes. Protejamos a nuestros héroes. Hola, soy Cristina Gutiérrez, piloto del Dakar y nada, quería animaros a compartir este hashtag. Protegemos a nuestros héroes y entre todos pues les ayudaremos. Un abrazo. Hola, soy Pablo Andújar y os animo a todos a que protejamos a nuestros héroes. ¡Protejamos a nuestros héroes! Hola, soy Jorge Martí, cantante de La Habitación Roja y enfermero además. Y os mando este mensaje. ¡Protejamos a nuestros héroes! ¡Protejamos a nuestros héroes! ¡Protejamos a nuestros héroes! ¡Protejamos a nuestros héroes! Thank you.
Estem arribant als últims minuts d'este test de magazín d'aquest dilluns 30 de març i anem a fer una nova aportació en aquest temps de televisió, així, a Telesafor, perquè pensem en tota la família, en tots vosaltres que esteu a casa i també en els més venuts de cada vivenda. Perquè a partir d'ara afegim un conte televisat. Vindrà de la mà normalment de la bibliotecària Lola Camarena, que hem après aquesta iniciativa a través de Facebook, de les xarxes socials, i nosaltres l'hem agafada per a que vostès, ahir des de les seues cases, disfruten cada dia d'un conte. Així és que s'han de posar còmodes a casa, relaxats, i a disfrutar d'este conte amb Lola Camarena. Però no se'n vagin, perquè després ja saben que t'has de quedar a casa, però Telesafor el trau. I com? Amb els vídeos que s'estan arribant, ja han vist la promo en televisió, hi ha un número de telèfon a través del WhatsApp, poden enviar-nos vídeos, i després del conte van aquests vídeos curiosos, originals, divertits, on els protagonistes són vostès, vosaltres. Però esta part no res més. Gràcies un dia més per acompanyar-nos i demà, a la mateixa hora, a les 2, estem així, en Telesafor. Hola, buenas tardes, buenos días a todos, depende de la hora que estéis viendo esto. Continuamos recibiendo vídeos vuestros contando vuestros cuentos. Pero hoy voy a continuar con un libro que no es un libro de contar, es un libro de adivinar, pero ahora veréis por qué os hago esta propuesta. Mirad, es un libro que se llama ¿Qué quieres ser de mayor? Es un libro para trabajar las profesiones, los oficios. Y este libro tiene una cosa especial, y es que tiene aquí, en su parte central, un agujero. ¿Y para qué será ese agujero? Ahora pasamos a verlo. Pero también es un libro para recordar las letras del abecedario. Mirad, vamos a jugar de esta manera. Yo voy a dibujar en el aire una letra grande para que la veáis. Os voy a dar una pequeña pista y tenéis que saber de qué trabajo os estoy hablando, que igual lo puede hacer un hombre como lo puede hacer una mujer. El primero empieza por la letra. La vuelvo a repetir. Exactamente, la A. Mirad, las personas que trabajan en este oficio que empieza por la letra A, que puede ser un hombre o puede ser una mujer, llevan un traje especial. ¿Más pistas? Bueno, va, un poquito. Especial y espacial. Ya lo sabéis, ¿verdad que sí? Claro que sí, es que será muy fácil. La palabra es, el oficio es A de astronauta. Mirad, este libro lo abrimos, ponemos aquí nuestra cabeza y por un momento nos podemos convertir en astronautas. Voy a continuar con otra. Esta es súper fácil. Mira, empieza por esta letra. Vuelvo a repetir. Las personas que trabajan en este oficio siempre están rodeadas de libros. Pensar. ¿Libreros? Podría ser libreros, pero libreros no empieza por la letra B. ¿Ya la tenéis? Muy bien. Sí, esa es. Bibliotecarios, bibliotecarias. Ese era el segundo oficio que nos aparece en este libro. Os lo voy a enseñar. Bibliotecarios. Pero ahora vamos a hacer otra. Mirad, esta empieza, a ver, por esta letra. Vuelvo a hacerla. La persona, tanto un hombre como una mujer, que realiza este trabajo, siempre tienen cuidado de los animales. De todos los animales. ¿Cómo? ¿Médico? ¿Médico me pareció oír? No. Médicos cuidan de las personas. Los animales. A ver, ¿cómo era? ¿Qué empieza por la V? ¿Cómo? ¿Lo tenéis? 1, 2, 3. Veterinario. Muy bien. Seguro que desde vuestras casas lo habéis acertado. Y aquí tenemos, en este caso, a una veterinaria. Y voy a terminar, a ver cuál es la última que os pongo. Mira, esta que me gusta mucho. La letra que tenéis que pensar es la siguiente. La dibujo. Repito.
La persona que desempeña este trabajo se pasa el día rodeada de colores y de pinceles. ¡Qué fácil es, eh! Porque además es una profesión súper bonita. Muy bien, sí, sí. La P de pintor o pintora. Pero mirad, os voy a hacer una propuesta. Sabéis que estamos en unos días complicados. Yo estoy en casa, vosotros estáis en casa, los libros se han quedado en la biblioteca, pero hay tantas personas que no se han quedado en casa porque están cuidando de nosotros y que tienen profesiones que no todas están en este libro. Os voy a proponer que hagáis, con un formato similar a este, que dibujéis las iniciales de aquellas profesiones que nos están ayudando. Nos podemos acordar de las enfermeras, de los camioneros, de los farmacéuticos, de los repartidores, de los dependientes, de los barrenderos, de los policías. Cada oficio empieza por una letra. La podéis dibujar. Y si os apetece, las podéis poner en los Facebook de vuestros papás y las podemos compartir. Y también las podéis enviar al Facebook de Biblioteca Escandía. Muchísimas gracias y espero vuestras propuestas. Gracias.